Pues moltes gràcies per la vostra assistència. Avui, com a alcalde i com a nou ajuntament, fem la primera visita institucional aquí a la residència diocesana d'ancians centre de dia de Sant Miquel Arcàngel. És la primera visita oficial que fem i, evidentment, com a alcalde pues, volia posar de relleu la importància no, d'aquest centre per a la gent gran de la nostra ciutat, que té una trajectòria de més de 100 anys, per tant, estem parlant del més antic que en aquests moments tenim al nostre municipi i que, a més, aquesta trajectòria l'avala no, per la seva experiència i per tot el treball que venen realitzant des de fa molt de temps i, evidentment, també en l'actualitat. L'objectiu de la visita és conèixer no, de manera institucional el funcionament, les instal·lacions, tots els equips de persones i tota la direcció i, evidentment, com a ajuntament, no podem dir res més que estar al costat de centres com este, que al final el que fan és formar part no, del nostre benestar social, també de l'atenció a la gent gran, que és un dels col·lectius més importants que tenim a la ciutat. De fet, com a ajuntament hem creat la regidoria de la gent gran, estem impulsant diversos projectes vinculats no, a la gent més gran de Tortosa. Per exemple, fa pocs dies estàvem en aquest projecte de Sempre Acompanyats, que és un projecte que estem impulsant conjuntament en la Creu Roja i que té a veure en la soledat no desitjada, o també tenim previst durant aquest mandat tirar endavant noves actuacions com tindre més serveis al que és la targeta sènior de la gent gran de Tortosa o també fer un reconeixement a les persones de més de 85 anys. Per tant, com a Ajuntament avui fem aquesta visita institucional, enmarcada en aquestes polítiques de suport a la gent gran i a més satisfets de poder-ho fer pues, a unes instal·lacions tan importants en aquesta llarga història de més de 100 anys. Bueno, agrair també la vostra presència i especialment la del senyor alcalde que ha respost a la nostra invitació institucional. No? La nostra casa, pues, més de 140 anys de trajectòria, pues, és una casa pues, arrelada, és de la diòcesi, però està aquí ubicada en la nostra ciutat de Tortosa i és on més ella té repercussió. És una casa, residència i també centre de dia per a gent gran. I aquí pues, el que s'intenta és això, valorar la persona, estimar-la, acollir-la i atendre en aquests moments ja de tercera edat, de dificultats, en la que pues, un necessite una atenció d'una forma diferent i d'una forma especial. Per tant, agrair al senyor alcalde de l'Ajuntament que hagin tingut l'atenció de vindre a visitar-nos, d'acollir la nostra invitació, perquè és veritat, és una casa que es dedica a un sector molt concret, però és un sector important i necessari. En la gent gran, en l'experiència de la gent gran, és on tenim la base i el fonament. El món que vivim és gràcies a el que ells han construït, igual que nosaltres ara estem construint present i futur. Però també un dia, si Déu vol, necessitarem també aquesta ajuda i aquestes instal·lacions o unes altres de similars, però també als nostres grans els hem de cuidar, els hem d'atendre i els hem d'ajudar. Per això aquesta casa, a part de la renovació material en tantes coses que intentem posar-nos al dia, està sobretot l'atenció del personal en l'equip humà, tant de les auxiliars que estan al front en primer lloc, com també en la part sanitària amb el metge i les infermeres. Però tot el personal aquí és necessari i important. I per això doncs ara estem en un projecte important de l'atenció centrada en la persona. Ja tenim el llibre de contencions des de fa molts anys, però este més especialitzat per atendre a cadascú d'acord amb les seues necessitats, en la seva història, en les seues preferències, en les seues peculiaritats. I això ens dona doncs, una manera de fer un estil d'obrar que és centrar la persona des de la nostra perspectiva. Som una casa d'església que des de la fe respectem a tots, fins i tot la seva identitat i la seva fe, però que el que volem és centrar-nos perquè la persona sempre sigui el centre i la forma d'atendre a tots els que estan aquí. Per tant, repeteixo, agraïm al senyor alcalde i a l'Ajuntament, la Corporació Municipal, que haguem volgut vindre aquí a atendre-nos i a estar amb nosaltres i a conèixer la nostra casa i a tots donar-nos sempre la benvinguda. És casa de tots, és casa nostra i és casa per a que tots aquells que necessiten i tinguen un moment per a viure, doncs ja ho saben que aquí tenen la casa d'acollida i un lloc per a estar. Moltes gràcies a tots.